un altre dia sota el pes de la consciència. Des de fa 2 anys, 4 mesos i 4 dies, saps de la lluita, de la ira que, a poc, ha anat fent-se greix entre la pell i els ossos, de la mort que has mesurat i de les ofenses per les quals encara hauries de demanar perdó, un perdó que no vols. Saps també dels besos, de les abraçades irrepetibles entre làpides sense nom, ni data de naixement, ni epitafis. I també saps del pes de la carn, del cel obert a la nit més fosca, dels tubs que sense voler t'enganxen a la vida. I saps que tots saben i tots callen. Però tu, des de fa 2 anys, 4 mesos, 4 dies i unes hores, ets un altre. Ho saps i has decidit de parlar avui, 10 de març de 2009. Has decidit d'omplir el teu cementiri.